Benvingudes, benvinguts. Jo sóc l'Helena Codó i avui us vull proposar una activitat diferent, que és gairebé un experiment, perquè vull fusionar dues disciplines tan diferents com són el teatre i el qigong. El teatre, representat per la figura de William Shakespeare. Pels qui no el coneguin, només dic que William Shakespeare va ser un dramaturg anglès molt conegut que va viure entre els segles XVI i XVII. I les seves obres encara avui es fan arreu del món. I el Qigong és una branca de la medicina tradicional xinesa que té un recorregut mil·lenari i que el que pretén és millorar el benestar de la persona, de l'individu, a través d'exercicis suaus, de l'atenció mental i de la respiració. El que es vol és enfortir l'energia vital, el qi, i redistribuir-lo per tot el cos per trobar un equilibri. Com farem aquesta fusió? Doncs us presentaré 5 personatges. 5 personatges de Shakespeare que tenen 5 finals tràgics. I cadascun d'aquests personatges els relacionaré amb els 5 elements de la medicina tradicional xinesa, que són la terra, el metall, l'aigua, la fusta i el foc. A través d'aquests elements i d'aquesta relació veurem com el Qigong i Shakespeare no estan tan lluny. Finalment, en acabat, us vull proposar una petita pràctica de Qigong molt senzilla. És la pràctica dels 5 elements, Wuxing, i que va idear un metge australià que es diu Paul Lam. Així que, sense més dilació, us presentaré el primer dels personatges. Quina mena de canalla i esclau servil no sóc. No és monstruós que aquest comediant, en una ficció, en una somiada passió, forci tot el seu cos al seu imaginar, fins a obtenir palidesa en el rostre, llàgrimes als ulls, un aspecte enfollit, la veu trencada, i totes les funcions del seu cos adequant-se a les formes de la seva fantasia. I tot per res, per eco. Què és eco per ell o ell per eco que el faci plorar així? Què no faria si el punxessin d'estímul i el crit de la passió que jo sento? Inundaria amb llàgrimes l'escena. Escardaria les orelles de tothom amb discursos horribles. Faria tornar boig el culpable i pàl·lid l'innocent i deixaria confós l'ignorant i desconcertaria totes les facultats del veure i l'escoltar. I en canvi jo, un canalla indolent i peresós, un trist somiador, apàtic a la meva causa. No puc dir res, ni tan sols per a un rei qui s'ha fet una abjecta injustícia sobre la seva vida i possessions. Sóc un covard. Qui em tracta de canalla i em fueteja el rostre.
Qui m'estira el nas i em fan passar mentides fins al fons dels pulmons. Qui m'ho fa, tot això? Hamlet, el príncep de Dinamarca. El príncep Hamlet, en aquesta obra, es troba en un procés de dol. El seu pare ha mort. Al principi se li apareix l'espectre del seu pare i li diu que ha estat assassinat i que ha de venjar la seva mort. Clar, això situa Hamlet en una posició difícil, perquè ell, com hem dit, està superant un dol i està immers en una profunda tristesa. I clar, venjar la mort del seu pare, a més, pel que ja he dit, l'espectre, és suposadament, clar, no sap cap on avançar. Vol i dol. Suposadament, el pare ha estat assassinat pel seu propi germà, l'oncle de Hamlet, que a més s'ha casat amb la seva mare, la reina. Això afegeix més neguit al príncep de Dinamarca, que clar, l'enfonsa més en aquest sentiment de tristesa, de melancolia, de depressió, i es troba absolutament estancat, sense poder-se moure, sense poder anar cap enlloc. En medicina tradicional xinesa, l'element amb què és relacionat Hamlet és el metall. El metall s'associa a dos òrgans, un òrgan yin i un òrgan yang, que són els pulmons i l'intestí gros. L'emoció adquirida en aquest sistema, en el metall, és la tristesa i la melancolia. I tenim com a qualitats innates doncs, la dignitat, el sentit de la justícia i el sentit del deure. És a dir, tenim a Hamlet situat en la tristesa, que no pot superar, però volent justícia pel seu pare, que ha estat assassinat. Però no pot. O sigui, aquesta tristesa no el deixa passar, no el deixa avançar. I a mesura que passa l'obra, Hamlet va caient en un pou cada vegada més fons. I aquesta desesperació porta el personatge a aïllar-se, a buscar la soledat, a separar-se cada vegada més dels altres. En medicina tradicional xinesa, el que haguéssim fet seria restablir l'equilibri energètic de Hamlet i d'aquesta manera poder superar aquesta tristesa, poder superar el procés de dol amb normalitat, amb naturalitat i poder avançar buscant una solució a l'altra qüestió, que és la venjança de la mort del seu pare. Fixeu-vos que en aquest text, quan acaba, Hamlet pregunta: qui m'estira el nas i em fan passar mentides fins al fons dels pulmons? El sentit que està associat al metall és l'olfacte, precisament el nas. I hem dit que l'òrgan era els pulmons. En una mateixa frase estan el nas i els pulmons. Shakespeare coneixia la medicina tradicional xinesa? Probablement no. En qualsevol cas sempre ens quedarà el dubte. Però resulta curiós, no?, que Hamlet s'empassa mentides que no van a l'estómac, no, van als pulmons, perquè aquestes mentides fan créixer la seva tristesa i no el deixen avançar. Què hagués passat si Hamlet hagués pogut reequilibrar tota la seva energia i hagués pogut donar sortida a aquest sentit del deure i a aquest sentit de justícia? Doncs que probablement no haguéssim tingut un final tràgic i probablement no s'hagués convertit en una obra de teatre. Anem a conèixer el següent personatge? Acompanyeu-me. Estar així és ben poca cosa, si no hi pots estar segur. La por per banco és fonda. I en el seu comport reial hi ha alguna cosa a témer. És molt gosat, i a sobre d'aquest trem insubornable
Té un senderi que guia el seu valor a anar sobre segur. No hi ha ningú que jo temi com ell. I davant seu el meu geni s'ajup, com segons diuen el del gran Marc Antoni davant Cèsar. Es va enfrontar a les bruixes que em donaven el nom de rei i les va fer parlar. I elles el feien pare de molts reis. Em van cenyir corona infructuosa i em van posar a les mans un ceptre estèril que m'arrabassarà una mà forana i no un fill de la meva sang. Ah, així m'hauré embrutit pels descendents de Banquo. Per ells he assassinat el noble Duncan, omplert de fel al vals del meu repòs. Només per ells. I he dat el meu joiell etern a l'enemic comú de l'home, per fer-los reis. Els nets de Banquo, reis. Abans que això, destí, vine a la lliça. Lluita i combat a ultrança amb mi. Macbeth, o la tragèdia de l'ambició, de la sang, però també de la por. El noble Macbeth, de camí cap a casa, cap al seu castell, es troba amb tres bruixes que li fan una predicció. Elles prediuen que serà rei. Però abans ha de desfer-se del seu rei, del noble Duncan. Quan arriba al castell es troba amb la seva dona, Lady Macbeth, que, assabentada de la predicció de les bruixes, anima el seu marit a cometre l'assassinat. Aquella nit, Macbeth apunyalarà el noble Duncan i a partir de llavors no podrà netejar-se la sang vessada. Macbeth haurà trencat el son. En medicina tradicional xinesa, l'element que he associat a Macbeth és l'aigua, l'element aigua. Com a òrgans relacionats amb l'aigua són els ronyons i la bufeta. L'emoció adquirida és la por i com a qualitats innates tenim la saviesa, la confiança i el coratge. Qualitats que a l'obra li fallen una mica a Macbeth. El que jo penso és que Macbeth, ja abans fins i tot de cometre l'assassinat, és un personatge que viu en la por, viu en la inseguretat, li falta confiança. Aquesta ambició de voler més i més i més, d'aferrar-se al poder i a les coses, denota una falta de confiança, una inseguretat. Però, contràriament al que ell es pensa, quan esdevé rei, no marxa aquesta desconfiança, no se sent més segur, sinó que apareixen més pors. La por a ser descobert, la por a perdre la corona, i aquí és on entra Banquo, aquest altre personatge que és l'antítesis de Macbeth, perquè en Banquo sí que estan aquestes qualitats de saviesa i de coratge. Banquo té un comport reial, o sigui, en la seva persona, en la seva personalitat, ja té tot el que a Macbeth li falta. La por és una emoció que ens pot fer fugir, ens pot fer amagar-nos, o a vegades ens pot fer llançar-nos accions desesperades. I aquesta és l'opció que tria Macbeth. Què hagués passat si Macbeth s'hagués trobat amb la medicina tradicional xinesa i hagués practicat Qigong per restablir el seu equilibri i guanyar en confiança? Potser no li hagués calgut matar el rei Duncan per sentir-se més poderós. Però és clar, tampoc hagués estat una tragèdia i tampoc haguéssim tingut aquesta fantàstica i meravellosa obra de teatre de William Shakespeare. Preparats per conèixer el següent personatge?
hagués plegut al cel, provar-me amb l'infortuni, i m'hagués llançat al cap nu tota sort de mals i injúries, i m'hagués enfonsat en la misèria i empresonat les meves esperances. Hauria sabut trobar al fons de l'ànima una gota de calma. Però fer-me la xifra del rellotge perquè l'hora del menyspreu m'assenyali amb dit immòbil. I ho hauria sofert també prou bé. Però d'aquell lloc on jo he confiat el cor, on em cal viure o rebutjar la vida, la font d'on brolla tot el meu corrent per no estar eixut. Trobar-me'n expulsat o tenir-hi una bassa perquè hi crin gripaus lascius. Trasmuda tu paciència, jove querubí de rosats llavis, i mostra't tan sinistre com l'infern. Otelo, la tragèdia de la gelosia, de l'engany, de la ira desbocada. Otelo és un personatge que representa un cap de l'exèrcit amb molt bona reputació, estimat pels seus companys de batalla i estimat per la seva dona, Desdèmona, a qui ell estima també amb bogeria. Al principi de l'obra ens presenten un Otelo fort, segur, un personatge feliç, però, malgrat totes les batalles a les que s'ha enfrontat, Otelo s'enfrontarà a la pitjor batalla de la seva vida, perquè s'enfrontarà amb la seva pròpia ira. Iago, el personatge de Iago, ordeix una trama per fer creure a Otelo que Desdèmona li està sent infidel amb el seu millor amic. I va posant totes les pistes perquè Otelo cregui això. Així que Otelo es deixa portar per Iago i al final creu que Desdèmona li ha estat infidel i acaba matant-la, assassinant-la. Evidentment, l'emoció és la ira i l'element que en medicina tradicional xinesa és relacionat és la fusta. La fusta té com a òrgans el fetge i la vesícula biliar. I la ira com a emoció adquirida, com hem dit, i com a qualitats innates té la bondat, l'amabilitat i la creativitat. Què passa amb Otelo? Es diu que Otelo va matar Desdèmona encegat per la passió. En medicina tradicional xinesa, l'element fusta també està relacionat amb el sentit de la vista. Otelo està encegat per la passió o encegat per la seva ira. Otelo és un cap de l'exèrcit, per tant, ha participat en moltes batalles i és evident que s'ha hagut d'enfrontar a la seva violència, a la seva ira, moltes vegades. I també ha après a controlar-la, a mesurar-la. Però en aquest cas deixa que la seva violència, que la ira es desboqui i vagi fins al final. Clar, la ira ataca el fetge. Si suposem que Otelo té el fetge ja una mica atacat, perquè clar, està lluitant tot el dia, diguéssim que pot ser que estigui una mica atacat, doncs això acaba per matar-lo. Què hagués passat si Otelo hagués pogut trobar l'equilibri energètic necessari per poder valorar ell mateix si Desdèmona li era infidel o no, en comptes de seguir el marc camí que li indicava Iago? No ho sabem, però en qualsevol cas no tindríem una tragèdia i un final tràgic. Quants Otelos que encara existeixen podríem recuperar
Només que hi posessin una mica de la seva part, Bé, anem a un altre personatge. Ai. Tu saps que la careta de la nit tapa el meu rostre. O si no, un vermell virginal m'encendria cada galta per les coses que tu m'has sentit dir. Si jo pogués restar correcta, si jo pogués esborrar les paraules que he parlat. Més fora compliments. Que tu m'estimes? Jo sé que tu em contestaràs que sí, i et creuré la paraula. Que tu podries jurar-m'ho i jurar en fals. Que dels perjuris d'amor diuen que Júpiter somriu. Ai, gentil Romeu, si és que tu m'estimes, reclama-ho fidelment. I si tu penses que massa d'hora m'has tingut vençuda, seré dolenta i aspra i diré no. Només pel gust que tu em serveixis, que altrament per res del món ho fora. En veritat és que jo em sento massa enamorada i per això pots pensar que pels meus aires soc frívola i lleugera. Però creu-me, em tindràs més fidel que aquelles altres més vives a mostrar-se reservades. Confesso que ho havia d'ésser més, però tu has atrapat desprevinguda la meva passió. I així perdona'm. No pensis que sigui lleugeresa aquest abandonar-me, que la nit embolicada en fosca descobria. Julieta, de la tragèdia Romeu i Julieta. Podia haver presentat Romeu, però he presentat Julieta, ja que era dels 5 personatges l'únic femení que tenia. Quina és la tragèdia de Romeu i Julieta? La tragèdia és que s'estimen bojament i tenen la mala sort que les seves famílies estan enfrontades. La tragèdia és també la precipitació d'aquest amor. Aquest amor exaltat. Quan ens enamorem, tenim una tendència a exaltar els sentiments. En medicina tradicional xinesa, l'element que és relacionat amb Romeu i Julieta, òbviament, és el foc. Està relacionat amb l'òrgan del cor i de l'intestí prim. Com a emoció adquirida tenim l'eufòria i la sobreexcitació, i com a habilitat innata doncs tenim l'autoestima, l'empatia i la temperança. I l'expressivitat, també. És important això de la temperança. No és el mateix enamorar-se que estimar. És diferent. Hi ha un personatge a l'obra que es diu Fra Llorenç que ho veu perfectament i dona un consell a Romeu i Julieta que vull afegir, a part d'aquest monòleg. Diu Fra Llorenç: els delits violents fan violents finals i defalleixen en el seu triomf, com el foc i la pólvora, que moren en besar-se. L'amor que dura és sempre moderat. Qui vol anar massa de pressa, arriba tard. Aquesta és la tragèdia de Romeu i Julieta. Perquè potser amb una miqueta més de temps, una mica d'espai, que les tensions entre les dues famílies es calmessin, potser haguessin trobat la manera d'estar junts. Però clar, aquest voler córrer, aquesta passió desmesurada que els fa perdre el control i els porta a precipitar les coses, fa que el seu final sigui tràgic, com tots sabem. Quan ens enamorem, quan estimem, quan hi ha temperança en aquest element, en el foc, quan hi ha temperança en el cor, tendim a saber donar i a saber rebre. Quan hi ha sobreexcitació i eufòria, el que tendim és a perdre el control.
i això ens aboca a situacions inesperades. A més, en el cas de Romeu i Julieta ens trobem amb dos adolescents, molt joves, i precisament és en aquesta etapa on els joves assenten les bases de la seva autoestima, qualitat que hem dit que tenia també aquest element. Així que, què hagués passat si Romeu i Julieta haguessin seguit els consells de Fra Llorenç i haguessin anat una miqueta més a poc en aquesta passió? Potser no haguéssim tingut un final tràgic, però ens hauríem perdut aquesta gran obra de Shakespeare. I anem pel darrer personatge. Ay, muy duro te parece que esta hostil tormenta nos cale hasta los huesos. Será para ti, pues allá donde arraiga un mal mayor, los menores apenas se perciben. De un oso escaparías, pero si las piernas te llevaran al mar bravío, a las fauces del oso te echarías. Cuando la mente es libre, delicado es el cuerpo. Esta tormenta dentro de mi mente, a mis sentidos resta toda sensación, salvo la que aquí late, filial ingratitud. No es como si esta boca mordiera esta mano por llevarle comida. Grande será el castigo. No lloraré más. Mira que echarme en una noche así. ¡Que llueva! ¡Aguantaré! En una noche así. Regan, Goneril, vuestro viejo gentil padre, cuyo sincero corazón todos lo cedió. Ay, la locura por ahí asoma. Dejémoslo. Ya basta de eso. I el darrer dels personatges, el rei Lear. El rei Lear és un rei que ha arribat a la maduresa, a la vellesa, i vol garantir-se un futur tranquil, sense preocupacions. Així que decideix abdicar i repartir el reialme entre les seves tres filles, Regan, Goneril i la petita Cordelia. Però les posa a prova i els demana que manifestin com és l'amor que senten cap al pare. Les dues més grans comencen a exagerar els seus sentiments, ensabonen el rei, diuen que és un amor incondicional, fins a l'infinit, el més gran amor que han sentit mai. Però la petita Cordelia el que diu és que estima el seu pare en la justa mesura en què s'ha d'estimar un pare. Però això al rei Lear no li escau gaire bé i al final acaba desheretant-la i foragitant-la de casa seva. I a partir d'aquí tot se li girarà en contra, perquè les dues germanes grans, que havien de cuidar el pare alternativament, un més una, un més l'altra, ràpidament se'n desentenen i l'abandonen a la seva sort i els elements, la tempesta. El rei Lear l'he associat a l'element terra. En medicina tradicional xinesa, l'element terra està relacionat amb l'estómac i amb la melsa. L'emoció que té adquirida és la preocupació, l'obsessió, la preocupació excessiva, la irracionalitat. I en canvi, com a qualitats innates, tenim la veracitat, la seguretat, l'empatia. Què passa amb Lear? Doncs que la seva preocupació excessiva fa que cada vegada tendeixi cap a una obsessió, cada vegada està més lluny d'aquest arrelament, d'aquesta seguretat que necessita. Cada vegada es va allunyant i l'obsessió arriba fins a la frontera amb la bogeria. L'element terra és el que ens garanteix la nostra posició al món, aquesta seguretat. Si estem desarrelats, la tempesta, que aquí hem representat amb la farina,
La tempesta de fora no l'afecta el rei, perquè la tempesta que té dins és molt més gran. Bé, he volgut acabar amb l'element terra, tot i que potser podria haver estat al principi, bàsicament perquè a la vista està, no? He quedat una mica enfarinada. I ara, tot i la farina, tot i els meus cabells blancs, m'agradaria que féssim junts aquest exercici de Qigong. M'agradaria que el féssim aquí, bueno, vosaltres a casa, no cal que vingueu aquí, però el farem des d'aquí, malgrat la farina, tota la incomoditat, perquè és aquesta fusió. Dins d'aquest desequilibri de l'escena, buscarem l'equilibri en el Qigong. Així que, per començar l'exercici, no necessitem gaire espai, perquè no ens mourem gaire del lloc, per tant, qualsevol raconet de casa. Sempre és millor, si podeu, fer l'exercici de Qigong a l'aire lliure. Com que encara estem confinats, doncs, on pugueu. És l'exercici del Wusing, dels 5 elements, que va idear el metge Paul Lam, com hem explicat abans. És molt senzill, passarem pels 5 elements que hem explicat, i el primer que hem de fer és roba còmoda, un calçat que sigui flexible, sabata plana, o si no, podeu fer-ho descalços. Posarem els peus en paral·lel a una distància de més o menys l'amplada de les nostres caderes. Doblegarem una miqueta els genolls i mantindrem la columna recta. Com ho farem? Tirarem una miqueta la pelvis, el còccix, endavant, farem una petita rotació per sentir com se'ns va situant l'esquena recta. L'espatlla relaxada i per aquí sentim aquesta verticalitat que puja cap amunt. La barbeta una miqueta endavant i ja tenim la posició inicial. Des d'aquesta posició inicial farem unes respiracions, farem 3, ara ho explico tot seguit i després farem la pràctica. Farem 3 respiracions profundes, sentint com s'infla l'estómac, com torna, i de les 3 respiracions profundes anirem a la primera posició, la terra. Des d'aquí pujarem amb la inspiració els braços, com a molt amb l'alçada de les espatlles, i amb l'exhalació els baixarem i els situarem a l'alçada sota el melic. A sota el melic, uns 4 dits sota el melic, hi ha el Dantien, que és un centre energètic on s'acumula l'energia. Per tant, posarem les mans enfrontades una amb l'altra, els dits. No hi ha d'haver molta tensió, però tampoc han d'estar així, penjant. Llavors, mans enfrontades una amb l'altra i la nostra atenció se situarà en aquest espai buit, que queda entre les mans i el nostre Dantien. Farem aquí una respiració, inhalarem, exhalarem, i d'aquí ens n'anirem al primer element, el metall. Pujarem les mans a l'alçada del pit, més o menys, l'alçada dels omòplats, i les mans enfrontades una amb l'altra. Aquí la nostra atenció, la nostra ment, la situarem en 2 punts que estan al centre del palmell, els Lao Gong, i posarem la nostra atenció en aquests 2 punts. Quan agafem aire, separarem les mans en fora, no anirem més enllà de les nostres espatlles, i quan deixem anar l'aire, tornarem les mans a la posició inicial. Si posem la nostra atenció en aquests 2 punts, és com si tinguéssim una goma elàstica, que quan inspirem l'aire s'estira i quan deixem anar l'aire es contreu. D'aquí tornarem a la posició terra. Sempre passarem per la posició terra. Deixarem una respiració i anirem al següent element, l'aigua. Pel següent element no mourem les mans de la terra. L'únic que farem serà baixar. Doblegarem els genolls cap avall, mantenint l'esquena recta. En la inspiració pujarem i en l'exhalació baixarem, fins allà on puguem. Si algú pot, ara no ho faig perquè el terra està relliscós i cauré, però si algú pot baixar fins a baix a doblegar els genolls amb l'esquena recta, ho pot fer. Com que el terra aquí amb la farina i això està una mica inestable, jo em quedaré aquí, no passa res. Per tant,
Farem una inspiració d'inici i amb l'exhalació baixarem i amb la inspiració pujarem. Ens quedarem una respiració en la posició terra i després ens anirem a l'element fusta. Recordem, fusta teníem Otelo. El que farem serà girar les mans i en la inspiració les pujarem fent una forma d'òval, com d'ou. Si féssim un cercle acabaríem aquí. No, hem de fer com un òval perquè les mans han d'acabar també a l'alçada del pit. Sí? Amb la inspiració pujarem i amb l'exhalació tornarem a l'inici. Farem 3 respiracions i ens quedarem una en la posició terra. I finalment acabarem amb el foc. L'element foc, Romeu i Julieta. Des d'aquí terra començarem per l'esquerra dalt de la dreta, girarem una miqueta el cos, sense que es moguin les caderes, només un petit gir, cap a l'esquerra, i un cop som aquí, amb la inspiració, separarem les mans. Altra vegada la nostra atenció ha d'estar en els 2 punts Lao Gong. És a dir, que quan separem les mans, altra vegada notarem aquesta goma elàstica que es va movent. La distància només amunt de l'espatlla i només avall de la cadera. Inspiració pujarem, exhalació baixarem, farem 3, tornarem al mig, canviarem la mà, anirem a l'altre costat i també farem 3. I tornarem a la posició terra. Farem una exhalació, una respiració i llavors acabarem la pràctica, anirem al costat, agafarem aire pujant, deixarem per baixar, ho farem 3 vegades i acabarem la pràctica amb els ulls tancats i fent un petit massatge en aquest punt del dàntiel inferior. Bé, ho he volgut explicar així tot seguit i una miqueta ràpid, però com veieu és una pràctica molt senzilla que podeu seguir molt bé, així que ara us proposo que junts la fem. Jo no us diré res, com que aniré molt a poc, em podeu seguir, Sí? Ens atrevim? Vinga, som-hi!
Bé, espero que us hagi agradat, que hagueu pogut seguir bé, crec que sí, perquè té un ritme bastant lent. És una pràctica molt senzilla que podeu fer sempre que vulgueu. Podeu fer-la a vegades després de fer exercici, com a final, per quedar-vos relaxats, en calma. Podeu fer aquesta pràctica sola, aïllada, no cal que feu després d'un exercici. Podeu augmentar, nosaltres hem fet 3 respiracions per cada element, però podeu fer-ne 5 o 7 si voleu allargar la pràctica. Però realment és un exercici molt senzill que ens ajuda a equilibrar-nos diàriament. Així que espero que us hagi agradat l'experiment de Shakespeare i Qigong. Moltes gràcies per haver-me acompanyat i una forta abraçada.